Bé, doncs hem acabat l'any 2012, un any que ha estat, diríem que per Vilablareix, com a mínim estrany, perquè quan en pràcticament cap altre municipi es fan grans obres, aquí hem tingut la sort o la disposició de poder acabar dos equipaments nous al nostre municipi. Un, el que tinc a darrere, el nou equipament per la gent gran i la ludoteca i biblioteca pels més petits, i l'altre, el camp de futbol. Com deia, ha estat un any una mica excepcional. No serà així el 2013, el 2013 no farem cap gran obra. Ha de ser un any on, a banda de pair la incorporació d'aquests dos nous equipaments, hem de dedicar-nos sobretot al que portem fent ja durant els darrers anys, que és atendre a les persones. En aquests moments en què moltes famílies ho estan passant malament, la nostra obligació com a gestors de la cosa pública és intentar estar al seu costat. I això és el que portem fent, com deia, i el que intentarem fer durant aquest 2013, perquè estem convençuts que serà un any de transició, un any a l'espera de que puguin passar grans coses al nostre país i que no s'allargarà massa més aquests moments difícils que estem passant com a país i a nivell col·lectiu i a nivell individual. Per tant, un any d'estar al costat de la gent, d'intentar ajudar-los amb el que puguem i de tenir confiança en que segur que els temps que vindran seran millors.